Bon dia i benvinguts de nou a La Mirada. El Parlament posa en marxa l'operació Kilo, una campanya de recollida d'aliments que es distribuirà entre les persones més necessitades a les Balears. Les capses de recollida ja estan instal·lades a la seu del Parlament i podeu passar a deixar els aliments que vulgueu a partir de demà. I aquest ha estat un cap de setmana intens de fires a totes les illes. 30 cabres eivissenques que havien patit maltractament ja s'han recuperat i s'han sumat al ramat de l'únic pastor que hi ha a Eivissa. Un home que ha duit a l'illa diferents iniciatives pioneres, com per exemple fer feixes antiincendis amb bestiar.